primera sessió informativa per a la promoció d'una comunitat energètica local a Alfarb. Es tracta d'un projecte pilot impulsat pel Consorci de la Ribera i l'Agència Valenciana d'Innovació que pretén instal·lar una planta fotovoltaica a l'escola municipal. El veïnat d'Alfarb podrà contribuir en la creació d'energia sostenible alhora que obté un benefici econòmic. En aquesta participació, que serà molt menor que si ells tingueren que fer la planta per la seva banda, podran obtindre un descompte en la factura i per consumidors, per exemple, que tenen el consum prou baix, igual una planta feta per a ells sense casa no resultaria molt rentable, però participar en 1 o 2 quilowatts sí que pot ser beneficiós. La creació d'una comunitat energètica local pretén involucrar ciutadans, ajuntaments i empreses en la gestió i producció d'energia. Passar de ser uns actors passius, que som normalment en el que t'arriba la factura de l'electricitat o qualsevol altre subministre d'energia i tu pagues la factura i ja està, a interactuar i ser capaç de gestionar-te per tant la teua energia i el teu consum i fins i tot produir-te-la, per què no? Este projecte innovador compta amb el suport de les institucions a l'hora de fer possible este procés de participació ciutadana. Cal l'impuls de l'administració per a que la ciutadania siga conscient de l'abast que pot tindre, però que al mateix temps siga la pròpia ciutadania la que s'organitza per a tindre d'alguna forma instal·lacions d'energies renovables. No els fa dependre de comercialitzadores o grans empreses que els poden vendre l'energia al preu que ells marquen. Si ells mateixos generen la seva pròpia energia, poden obtindre un estalvi gran en les seues despeses energètiques. Aquesta energia molts es pensaran que li poden posar un cable en sa casa i en realitat és un descompte en la factura final del seu rebut de la llum. La creació d'esta planta fotovoltaica servirà per a l'autoabastiment energètic de la pròpia escola i el veïnat participant, però també s'estudia la possibilitat d'utilitzar un excedent per a famílies en risc de pobresa energètica.